Hola, què tal? Molt bon dimarts. La setmana ha començat amb núvols i clarianes, amb aquest cel tèrbol que ens capta amb el Sierra Badosa des de la vall del Corb, però s'ha d'anar succeint cada cop amb més sol i cada cop amb menys nuvolositat. De fet, de cara a les pròximes hores ens tira sobre una zona de temps estable i una massa d'aire sec. Vents del nord-est que són secs i que impediran que creixin els núvols aquest dimecres. Així doncs, el cel serà el sol, brillant força, serà el protagonista de la situació atmosfèrica a tots els municipis garrotxins i, com dèiem, pràcticament no creixeran nuvolades de tarda. Temperatures mínimes sense canvis, valors entre els 11 i els 14 graus, més suavitat a la Baixa Garrotxa, Santa Pau, més fresca a la Vall de Bianya, a la Vall d'en Bas i a la Plana d'Olot. Temperatures màximes entre els 24 i els 25 graus, ambient de calor suau a les hores centrals de la jornada. A la resta de comarques de Girona, dimecres de temps tranquil, de sol a tot arreu, de molt bon temps, només alguna nuvolada de tarda a l'Alt Ripollès, sense més conseqüències, i de cara al vespre hi ha una massa de núvols al Mediterrani que podrien endinsar-se una mica i tocar punts de la selva marítima, del sud del Gironès o també del sud del Baix Empordà. Però ja de cara al vespre, quan es faci fosc, temperatures mínimes sense canvis, les màximes de calor suau i sense massa aixafogó a la línia de la costa. L'abans de pronòstic, setmana, com dèiem, bastant tranquil·la, sense perspectives de pluges, sense perspectives de tempestes ni d'inestabilitat. Dijous seguirà fent sol a tot arreu, sense pràcticament cap núvol. Divendres hi ha una massa de núvols que des del Mediterrani se'ns pot tirar a sobre. Podria deixar el cel entre variable i bastant tapat, especialment a l'est, a Mieres, a Llémena, a la Vall d'Hostoles, a la Baixa Garrotxa, i dissabte alguna nuvolada de tarda, però en general farà força sol. Avui ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i fins demà.